Bona tarda. Bé, jo em centraré en aquestes ordenances perquè si haguéssim de tirar enrere potser no acabaríem mai. Fa un mes, en la primera reunió real, diguéssim, quan vam tenir informació de veritat que vam fer per parlar de les ordenances fiscals, ens van comunicar dos fets, o per sobre de tot destacaven dos fets. Un, que s'havien de recaptar al voltant de 4,5 milions d'euros més respecte a l'any anterior, i dos, que s'havien d'eliminar els trams per valor cadastral. Ja que el govern no ha tingut el valor d'explicar a la ciutadania en cap fòrum, ni audiència pública, ni tan sols en declaracions als mitjans, què significa això, doncs, si em permeteu, ho explicaré una miqueta, m'allargaré, però veig que en la línia de les altres intervencions tinc temps. Què significa això, tant una cosa com l'altra, per qualsevol vilanoví que ens pugui estar escoltant? Per què hi ha una diferència de pressupost de vora 4,5 milions respecte a l'any passat? Bàsicament per dos motius. Primer, perquè l'any passat es va pressupostar una subvenció de la Diputació de Barcelona d'1,5 milions. Ens van dir que es comprometien a aconseguir aquests diners. No en podíem tenir cap certesa, però bé, aquests 1,5 milions finalment seran 300.000, per tant 1,2 milions menys d'ingressos. I de despeses seguim augmentant la part que dediquem del nostre pressupost a retornar la despesa, la famosa càrrega financera. Aquest any que ve augmentarà 2 milions i escaig i bàsicament avui es proposa una pujada d'impostos, en alguns casos una pujada considerem desproporcionadament alta, perquè el govern, un, no ha aconseguit els ingressos que l'any passat es va comprometre a aconseguir, i dos, perquè seguim retornant uns préstecs de l'època de la bombolla immobiliària que cada any ens diuen que ja estem en vies de sanejar, però curiosament cada any la partida va augmentant. I la segona pregunta, que té a veure amb els trams, per valor cadastral, sembla molt tècnica, la veritat és que no és senzill d'explicar, però ho intentaré. L'impost de béns immobles, l'IBI, grava la propietat en funció del valor cadastral de cada immoble. Aquest valor es calcula en funció d'uns criteris i unes fórmules que no venen al cas, però sí que ens és útil saber que el valor va canviant. Quan hi ha una revisió del cadastre, això significa dels valors cadastrals de la ciutat. La llei et permet que l'IBI estableixi diferents trams, que bonifiqui diferents trams en funció del valor cadastral. És a dir, que si el teu valor cadastral és 100.000 euros, per dir alguna cosa, pagaràs menys que si tens el teu immoble és de 150.000, etc. Així es pot fer com una progressió que comporta que qui tingui un valor cadastral més alt pagui més. Això en principi a nosaltres ja ens agrada. Passa que la llei això ho permet fer 3 anys, perquè si hi ha una diferència durant la revisió cadastral d'un any a l'altre es pugui compensar d'alguna manera, aquesta diferència d'un any a l'altre. A Vilanova ho hem allargat més, bastants anys més. En la primera reunió que vam tenir per parlar de les ordenances fiscals, com deia, realment, el dia 26 de setembre, el govern ens va comunicar que aquests trams s'havien d'eliminar aquest any. Aquest any, casualment, que és un any que hem de recaptar 4,5 milions més, doncs casualment no l'any passat ni l'anterior s'havien de treure, sinó aquest any en base a una explicació jurídica que nosaltres hem demanat per escrit. L'informe ens van entregar ahir, explica això, per què hem de treure aquests trams o els topalls o com li vulguem dir. Bé, si ho explica, tampoc acabem de veure quina diferència hi ha respecte a l'any passat a nivell jurídic i de jurisprudència respecte a l'any passat. En tot cas, és així, s'han de treure, sembla que és correcte i bé, en tot cas, sí que és veritat que se sabia que això passaria, vull dir, no és cap sorpresa. Llavors, bé, considerem que es podia haver previst de forma que la pujada s'hagués pogut suavitzar d'alguna manera. Per tant, la disjuntiva que han comentat alguns altres regidors, la disjuntiva que ens plantejava el govern era la següent: si aprovàvem aquesta proposta d'ordenances que baixa el tipus, però curiosament baixant el tipus del 0,95 al 0,82 per aquesta distribució de trams es recaptarien 5 milions d'euros més, es recaptaran 5 milions d'euros més, si el total que es recapta per l'IBI d'Urbana és de 27 milions, 5 milions és un 18%. Per tant, es recaptarà un 18% més per aquest impost. Llavors, o fem això o deixem
prorrogades les de l'any anterior, que el tipus era el 0,95 i en lloc de 5 milions la pujada de recaptació és de 9 milions. Per tant, o és un pal o és un cop de bat directament al cap pel contribuent. La Glòria ha explicat algunes dades, jo també en tinc unes altres que ens heu proporcionat vosaltres. Ens heu dit que no es pot saber el detall. A nosaltres ens fa pensar el fet de que si abans es podia pagar per trams, qui tenia un valor cadastrari inferior a priori és qui ara es veu més perjudicat. Això no ho podem saber del cert, però el que sí que sabem del cert és que hi ha dels 51.000 rebuts, 9.800 pagaran entre un 0 i un 10% més que l'any passat, 16.200 pagaran entre un 10 i un 50% més, 5.200 rebuts pagaran entre un 50 i un 100% més, és a dir, el doble, i 1.600 rebuts pagaran més del doble que l'any passat. Per tant, això a nivell quantificat, jo ho dic a nivell relatiu. Sí que és veritat que n'hi haurà 18.000 que pagaran menys. Clar, també això ens fa suposar que igual és els que pagaven més perquè tenien el valor cadastral més alt. No ho podem saber del cert perquè, ja dic, no ens han pogut facilitar aquestes dades. Però a més ens preocupa una conseqüència d'això que hem comentat en alguna reunió, i és que si puja l'IBI de forma, diguéssim, indiscriminada, com és obvi, els llogaters també en patiran les conseqüències, perquè si tu tens un pis en lloguer i et pugen l'IBI, el més normal és que repercuteixis la pujada als pisos que tinguis de lloguer. Amb aquesta pujada ens podem trobar que estiguem incidint en el mercat de pisos de lloguer. Farem un seguiment dels preus del lloguer per determinar com afecta aquesta pujada exactament i demanarem que l'Ajuntament, que en serà el causant, prengui algunes mesures destinades a resoldre aquesta incidència que pot dificultar una cosa tan bàsica com és l'accés a l'habitatge. I després d'aquesta explicació, primer em permeteu, beureu un got d'aigua. Algú potser es pregunta on és la reflexió política darrere d'aquestes ordenances. Quins criteris polítics segueix el govern amb la seva proposta d'ordenances? Cap. No hi ha criteris polítics, sinó, com s'ha dit també, una mera discussió tècnica de gestió. Nosaltres ja entenem que tenim poc marge, legislativament els impostos municipals et deixen un marge reduït i la tendència no és a tenir-lo més elevat, sinó al contrari. Però nosaltres estem aquí per discutir de política, perquè nosaltres ens han votat perquè portàvem un programa polític a votació, no un programa tècnic. Llavors, si seguim aquest ritme, igual ens diran que deixem de polititzar els impostos, potser, com diuen que deixem de polititzar la cultura o l'esport, potser ens diran, no, escolti, nosaltres estem aquí per fer política i si el marge és reduït, de política se'n fa a molts llocs, però aquí també. Llavors, si el marge és reduït, ja ho entenem, però llavors és feina nostra de buscar les escletxes, de lluitar en les instàncies que sigui, d'explicar el millor que podem, què volem fer i quan no sigui legalment possible, explicar per què no podem fer el que volíem fer i quines alternatives tenim. Nosaltres tenim un criteri molt simple, bastant fàcil d'entendre davant dels impostos i compartit segurament per altres grups, que és que pagui més qui més té. Per això hem demanat que les empreses que facturen més d'1 milió d'euros, ha sigut proposta nostra, senyor Álvarez, contribueixin una mica més, salvant totes les excepcions i les bonificacions quan vinguin empreses noves, es facin contractes nous, etc. També vam proposar, diguéssim, aquesta proposta s'ha acceptat, per nosaltres és insuficient, també vam proposar que en els usos que no són residencials s'apliqui un tipus a l'IBI superior per a aquells centres comercials, immobiliàries, etc., que tenen un major valor cadastral. Vam proposar d'aprofitar el marge que ens dona la plusvàlua, que es pot incrementar, sobretot per aquelles transaccions que puguin ser sensibles de fer-nos tornar a l'època de l'especulació immobiliària. També vam demanar que se subvencioni de forma ambiciosa l'accés a les llars d'infants i a les escoles municipals per part dels nuclis familiars amb menors ingressos, com altres grups també van fer. Són propostes que no salven el món, som plenament conscients, però que tenen un criteri clar i polític, que és la redistribució de la riquesa. També hem insistit que amb la brossa, per exemple, ha de pagar més qui més contamina. Ens han dit que això gairebé és com si fos impossible, però sabem que hi ha molt de marge per millorar les taxes actuals i per arribar a cobrir la totalitat dels costos dels serveis. Ara es cobreix menys d'un 70%, és a dir, que hi ha altres partides que es destinen a pagar aquesta despesa, però hem de tenir més espais, és a dir,
no hi ha només un botó que és pujar o baixar, sinó que també es pot intentar reduir el cost del servei i també hi ha moltes iniciatives arreu del territori i arreu del món per tal de tendir cap a un model més just on es premiï qui recicla més o qui genera menys residus, no només pujar i baixar, que és l'única direcció del que hem parlat. Amb això vull dir que encara que després, quan baixem als casos pràctics, ens trobem en 1001 circumstàncies diferents, hem de poder discutir políticament sobre impostos i debatre des de la posició de cadascú. De fet, diria que tenim l'obligació de confrontar els nostres programes i no pas, com ha passat fins ara, les nostres calculadores. Una vegada i una altra, amb aquest govern no topem amb un problema legal, sinó d'iniciativa política, d'incapacitat de pensar una mica més, en aquest cas un canvi de fiscalitat, en altres casos podríem parlar d'altres coses. Pensem que per trobar els límits primer cal explorar-los i el govern sociovergent aquesta voluntat ni la té ni la vol tenir. Tot plegat, òbviament, per això no es pot fer amb un mes de marge. Hem insistit a treballar les ordenances amb temps, des d'abans de l'estiu, no considerem que ho haguem fet, encara que algun grup ho digui. Vostès ens han fet una proposta un mes abans de la data límit, que és, si no m'erro, el 2 de novembre per aprovar les ordenances. També ens ha dit això que han introduït un esquema de subvencions basat en la renda per tal de pal·liar la pujada de l'IBI en les llars amb majors dificultats. Han pressupostat 600.000 euros per tal fi, d'acord. Nosaltres els demanem que ho expliquin bé i que ho expliquin ja, que es posin a treballar des d'aquest instant perquè no hi hagi ningú a Vilanova que es pugui acollir a aquestes subvencions i que no s'hi aculli per desconeixement. Ens fa por que passin del tot desapercebudes i que l'any que ve ens diguin que dels 600.000 euros pressupostats s'han gastat una part ridícula. Fem aquesta petició, facin tota la publicitat que puguin, al web municipal, als mitjans públics, a les dependències, ho enviïn a totes les cases, etc. Facin el que creguin que han de fer, però amb aquest objectiu, que s'hi aculli tothom. I ja aprofito per dir també que en la part, nosaltres pensàvem que era una sola votació, en la part, diguéssim, de les subvencions, doncs ens abstindrem. Ja per acabar, des del grup de la CUP tenim confiança nul·la en el govern. De moment, res ens fa pensar que aquesta confiança millori, valgui això per la puntualització pels compromisos que es prenguin de cara al futur. Les relacions són normals, la confiança és zero. En tenim molts motius, no és la primera vegada que ens obliguen a prendre una decisió de pressa i corrents, obligats per les circumstàncies, per tal de no deixar-nos marge de maniobra. El temps juga al seu favor, certament. Tal com ens ho han plantejat, les conseqüències que es derivarien si no s'aprovessin aquestes ordenances serien tan nefastes per l'economia de tantes famílies que estaríem gairebé obligats a deixar que s'aprovi la seva proposta, que ens sembla dolentíssima. Entenem la posició dels grups que s'han expressat en aquest sentit. De fet, nosaltres considerem que més que un govern a Vilanova tenim una junta gestora i com bé sap el PSC, de vegades davant una junta gestora toca dividir el vot. Fins a darrera hora ens havíem plantejat donar 2 abstencions per exposar amb el nostre vot la situació, diguéssim, de límit a la qual ens veiem abocats. Però com també coneix el PSC, davant d'una junta gestora hi ha moments que t'has de plantar. Si fos per la CUP aquesta proposta no prosperaria. Abans d'això els obligaríem a baixar encara més el tipus de l'IBI i a inventar-se, si cal, una nova subvenció. Diem no a aquesta proposta concreta que ens han presentat perquè no ens resignem a pensar que sigui l'única possible. En un moment de dificultats econòmiques com l'actual, la classe treballadora no es pot permetre assumir la pujada que aquí es proposa. Considerem que la inoperància d'aquest govern no és motiu suficient perquè carreguem a l'esquena de les vilanovines aquest pes. Gràcies.